Hi havia una vegada, fa gairebé 90 anys, aquí a Badalona, hi vivia una nena. Es deia Rosa. Era una nena molt alegre i, sobretot, molt observadora. Llavors, encara ningú no ho sabia, ni tan sols ella mateixa, que acabaria sent una gran dibuixant, com tu. Però ella era dibuixant de somriures. I saps per què? Quan la Rosa encara no comptava els seus anys amb els dits de les dues mans, va endinsar-se dins d'un món extraordinari. Allà hi va descobrir un equip de gent que s'esforçaven cada dia per complir una missió molt clara: fer fugir el dolor que s'aferrava a les persones fins a que es pogués dibuixar de nou un somriure als seus rostres. Eren els dibuixants de somriures.